Aquest divendres ha tingut lloc a Balaguer les primeres actuacions en el marc de la primera mostra de música local La Murga, que la ciutat celebra fins dissabte en diferents espais. L'acte inaugural de La Murga s'ha fet a la tarda amb una xerrada a càrrec de la Casa de la Música. Prèviament hi ha hagut un espectacle de jazz amb l'actuació de Jazz Mates, una formació de 5 músics amb arrels a l'Escola de Música de Balaguer. El director de l'Escola de Música, Xavi Monge, ha destacat aquest fet, així com que la ciutat de Balaguer compta amb un gran nivell de músics i que aquest festival pot ser un aparador per ells per aconseguir després sortir a fer més bolos. Doncs gran part de la formació són alumnes i exalumnes de l'escola. Estem contentíssims d'haver generat una mica aquest coquet de la música, no? De moment així en forma de jazz i de grup de Latin Jazz estem més que contents. Crec que ha sigut un bon tret de sortida de la Murga i un bon preàmbul del que ens espera durant aquests 2 dies. Penso que la ciutat de Balaguer es pot sentir també prou orgullosa de veure quin nivell de músics hi ha, quina quantitat de grups i de diverses formacions i de diversos gèneres que hi ha. Pel que fa a la xerrada, des de la Casa de la Música, Pau Sant Martín ha posat com a exemple en la seva intervenció el grup balaguerí Saüc, com una de les formacions a les que s'ha recalçat des de l'entitat. Doncs mira, aprofitant aquesta meravella de cicle que heu muntat aquí aquest cap de setmana a Balaguer, era la millor ocasió per venir a presentar el projecte de Cases de la Música, que funcionem com a eix vertebrador intentant apropar la música a tothom. Aleshores, presentar aquest projecte que intentem captar músics emergents perquè puguin passar de amateurisme a professionalitzar-se, doncs he intentat explicar totes les maneres, totes les beques al suport a la creació i tots els mecanismes que tenim per poder-los ajudar a fer-los créixer. Després de la inauguració s'ha pogut escoltar Sons de Ponent a peu dret a l'interior del pati de l'Escola de Música, que tot seguit ha fet un recorregut per diferents carrers del centre històric de Balaguer. En total participen a la mostra 27 grups de música de la ciutat o amb la majoria de components de la capital i l'escenari de les primeres actuacions ha estat el pavelló Molí de l'Esquerrà, on la paeria les ha traslladat per la previsió de pluja. Els primers a actuar a la nit han estat els cantants Culli, Joan Blau o grups com els Cason Ronda, el Círculo de Borneo, Saüc, Jauban, Burning Cat o els Band de Cool. Joan Blau ha donat les gràcies per aquesta oportunitat de poder presentar la seva proposta en un esdeveniment com aquest. Era una cosa que tots els músics d'aquí a Balaguer fèiem temps que ho tenim ganes de fer-ho i ho dèiem. I s'havia intentat alguna coseta, però per fi, hòstia, és fantàstic. Bon escenari, que hi hagi públic, que es pugui fer en condicions a Balaguer, ja és molt d'agrair. O sigui, de veritat que ajudarem amb el que faci falta perquè això segueixi vigent cada any. Clar, això és fantàstic, sí, es pot fer com un book, a Lleida s'estan fent moltes iniciatives molt xules, aleshores és fantàstic que vagin trobant aquestes tecles, que els músics ens ajudin, perquè també és un mercat complicat i un moment una mica també difícil. La Murga continuarà aquest dissabte al pati de l'Escola de Música, on es farà la primera fira del disc i del col·leccionisme, l'activitat amb microobert i la xerrada sobre professions de la música i perspectiva de gènere. També ha previst un vermut popular i acte seguit des de la 1 del migdia fins a 3:15 del vespre diverses actuacions musicals, actuacions que seguiran a la nit novament al pavelló Molí de l'Esquerrà des de les 9 i fins a les 3 de la matinada. La Murga pretén donar empenta i promocionar la cultura musical, així com ser un punt de trobada d'artistes, promotors i amants de la música. I la iniciativa va sorgir amb la voluntat que els grups locals i els nous artistes emergents de Balaguer disposin d'un cap de setmana marcat al calendari on poder iniciar-se en el món de la música en directe. Pel que fa a la tipologia musical dels grups participants, no es limiten als grups de rock, sinó que hi participen grups de música jazz, de música tradicional o folk i fins i tot de música clàssica.